Ahir, la diputada per Compromís a les Corts, Mònica Oltra, va fer parada en Albaida, primer per a visitar els habitatges de protecció oficial Camps de Vetilla, construïts per l'Institut Valencià de la Vivenda, ara entitat d'infraestructures. Dels 72 construïts, n'hi ha 66 per vendre i abandonats, situació que ha dut a denunciar en més d'una ocasió la sensació d'inseguretat entre el veïnat. Estem despilfarrant una infraestructura que s'ha fet des de l'Institut Valencià de la Vivenda, que s'ha fet des dels poders públics, quan podrien estar llogades, podrien estar a l'abast i, a més, podria estar la Generalitat també ingressant uns diners que probablement vinguen bé també per al manteniment de tota la infraestructura, no? I, a més, cobrir el dret a la vivenda, que sempre és important al nostre país. L'any passat, Compromís va presentar a les Corts una proposició no de llei perquè aquests habitatges es dedicaren a les famílies més necessitades. Des de l'Ajuntament, a més, es demana a l'IPSA que permetrà un canvi en les condicions d'accés perquè es pogueren arrendar sense necessitat d'adquirir-les. La proposta no va prosperar per l'oposició del Partit Popular a les Corts. Hi ha demanda, en aquest cas, per part dels veïns. Hi ha veïns que venen a l'Ajuntament d'Albaida a reclamar que d'alguna manera se'ls possibiliti aquest accés a la vivenda i, clar, el problema que es trobem nosaltres és que, evidentment, no se'ls pot facilitar aquest accés perquè per part de la Generalitat Valenciana no se li dona resposta. I ara, el que s'hauria de fer des d'un govern responsable és tindre la visió de que la vivenda no és un bé per a especular, sinó que la vivenda és un dret fonamental que, a més, està en la nostra Constitució i que els ciutadans i ciutadanes tenen dret a una vivenda. Una hora després, al Museu Internacional de Titelles participà en un acte públic amb alcaldes i regidors de la comarca, com ja va fer en Otos o la Pobla del Duc. Està sent una veu que transmet el malestar que existeix de molta gent en la política que està desenvolupant la Generalitat Valenciana i en aquest cas ara anem a assistir a una xerrada per a que el públic pugui compartir amb ella les inquietuds que tenen. La intenció de Compromís per Albaida és acostar la política als ciutadans, als veïns d'Albaida i en aquest cas què millor que preguntar-li a Mònica per part dels veïns tot allò que es preocupa. I ara anem a parlar precisament de com podem canviar la política en un escenari on, òbviament, en les pròximes eleccions autonòmiques i municipals n'hi haurà un canvi profund al nostre territori i volem compartir amb la gent la construcció de l'alternativa de què passarà després del PP. I aquesta alternativa política té que ser un diàleg amb la gent. La gent necessàriament ha de participar d'aquest canvi. Hem de construir una política a favor de les persones, no una política que saqueja les arques públiques i que se fa d'esquenes. Hem de trobar una política que en esta crisi econòmica rescate persones front a la política que rescata bancs i que se situe del costat del bé col·lectiu i de la gent i de les persones senzilles. La diputada estarà demà en Xàtiva per oferir la xerrada On som i cap on anem, al Saló Noble de la Casa de Cultura a les 7:30 de la vesprada.